La perdiu blanca és una espècie de l'alta muntanya que viu per sobre dels 2.000 metres en aquest hàbitat tan inhòspit hivernal que veieu al vostre entorn. És una espècie molt adaptada a viure així envoltada de neu a l'hivern amb temperatures molt extremes. El seu plomatge a l'hivern és de color blanc per mimetitzar-se amb la neu, però en canvi a l'estiu, quan fa la muda, el seu plomatge es transforma d'un color grisós marronós que també la mimetitza a l'entorn de les pedres on viu a l'estiu. A Catalunya queden entre 100 i 150 parelles. La seva estratègia a l'hivern és quedar-se quieta i passar desapercebuda. Entrar al seu territori durant aquest moment tan extrem li suposa molt estrès. Inhibeix la ingesta d'aliment, les femelles no entren en zel o tenen avortaments i també s'inhibeix el seu sistema immunitari. Què podem fer quan anem a la muntanya per intentar evitar molèsties sobre aquesta espècie i provocar-li situacions d'estrès? Doncs portar sempre els gossos lligats. Si anem amb esquís o raquetes de neu, seguir la traça marcada. A l'estiu seguir els corriols marcats i els itineraris recomanats i no fer soroll a muntanya i tampoc perseguir la fauna salvatge.